Hola, benvinguts a la informació meteorològica i previsions per Agbar. Estem contents, molt contents. Les previsions de fa 15 dies anunciaven un possible temporal de pluges i s'ha complert. Estem molt contents perquè ha plogut força, falta molta més aigua, però comencem a estar il·lusionats. Anem a primer de tot aquestes imatges que semblen d'una pel·lícula de ciència-ficció, però són reals. Blocs enormes de pedra, una pedregada amb pedres de gairebé 1 quilo cada una al sud de la Xina. Ja no paren, estan en unes tempestes i tampoc no han parat els tornados a la zona del corredor dels tornados. Un cap de setmana han tingut terrible, amb tornados alguns de F4 fregant el F5, els més potents, aquí veiem un, travessant una autopista, una carretera. Però la notícia la tenim a Catalunya, la Riera de les Arenes, a Rubí, baixant davant d'aigua. Bé, ha plogut molt i amb tempestes algunes fortes, però sobretot moltes hores plovent i molta neu al Pirineu acumulada. Així baixava el riu Ter a Camprodon abans de la crescuda més important posterior que va haver. Per tant, pluja molt ben caiguda, ja era hora de forma general i sobretot a les conques internes i superiors dels rius. També aquestes imatges de Maçanet de Cabrenys de la Riera baixant, important perquè aquesta aigua va al pantà de Boadella. Aquesta és la imatge del radar quan hi havia les tempestes tan fortes de fins a 100 litres o més a la zona de Terrassa, per exemple. Anem a les previsions. Què és el que ens diuen? Doncs bé, la previsió anuncia pels propers dies una tendència a que es torni a inestabilitzar-se el temps. Diumenge a la tarda amb algun ruixat o tempesta al Pirineu i dilluns ruixats més extensos, alguns d'ells una mica intensos. Bona notícia. Dimarts restes d'inestabilitat amb vessaments que ara estan al voltant del 21,5-22%. Què passarà més endavant? Doncs bé, la novetat està, primer, els embassaments dimecres estaran al 24%, temps cada cop més estable, tindrem una treva d'uns 7 o 8 dies esperant possibles pluges a partir del dia 15. Hi ha passaments que pujarien fins al 26%, aproximadament. Fins aviat!